Hola, em dic Marc i vaig al curs de 5è B. I amb el taller de Booktubers m'he llegit aquest llibre en castellà de Búho en casa i doncs m'ha agradat molt. Búho en casa, quan ja comencem, et surten ja 5 històries. El invitado, Bultos extraños, Té de lágrimas, Arriba y abajo, Búho y la luna. La de l'invitado, a mi per part, m'agrada molt perquè és com que t'ensenya a que siguis més generós. Tiendi el búho. Sentia cops a la porta i mira i diu, no hi ha ningú. I llavors després descobreix que era el vent a l'hivern i diu, entra, entra, calenta't amb mi. Però quan entra, clar, destrossa tot, puja a dalt i també destrossa, li congela el menjar, diu que entri la neu i al final el búho diu, tan generós no puc ser, vés-te'n ja. I llavors i després, amb el de foc, se li van anar desfent tot. Després, Bultos extraños. Aquest mini-història que t'explica aquí m'agrada perquè és com que ja està mostrant les pors que tu tens. Tu mira, jo tinc aquesta por, i quan llegeixes aquest conte dius, a veure, ara jo que tinc por. És veritat, tinc por això. I doncs amb Bultos extraños t'ho ensenya, que ell comença a tindre bultos i diu, i si quan estic dormint es fan més grans? I llavors diu, ui, tinc por. Es destapa i diu, no hi ha res. I doncs cada història explica una mica una emoció, no? Sí. Val. I aquest llibre el recomanaries perquè algú el llegís? T'ha agradat? Sí. Jo el recomanaria també perquè aquí Té de lágrimas, doncs t'expliquen coses de la vida que han passat i ningú pensa. Cadires trencades que no es poden servir més. Culleres que estan brutes i no es poden servir més. Llibres trencats que no es podran tornar a llegir. Que surti el sol i que ningú pugui mirar perquè tots estan dormint. Un llapis petit perquè no podem escriure més. I és el que t'explica el d'això. Aquí, Arriba y abajo, aquest dels 5 petites històries és la que m'ha agradat més. Perquè en aquesta part t'explica que no pots estar en 2 llocs a la mateixa banda. Que primer vagis per a l'1 i després per al 2. Veus? Algú que volia fer era estar de la baix, de la baix, de la baix. Però ell es donava compte que quan estava a dalt no podia estar a baix. Quan estava a baix no estava a dalt. I llavors corria i dic, més ràpid, correr més ràpid, més ràpid, més ràpid. Es va sentar al d'aigua i va dir, no puc estar a 2 llocs. No puc. I això t'explica a què vagis. Primer per a l'1 i després al 2. No saltis de l'1 al 8. Perquè això és quan llavors comences a... Búho i la luna. A mi aquest m'ha agradat i és de... Tracta que Búho doncs se'n va a un turó i doncs diu, oh, que bonica lluna. I llavors se'n va i diu, no, lluna, no cal que vinguis, tranquil·la. I llavors veu, no, lluna, no vinguis. Tampoc, no hi cap per la porta i no tinc res que oferir per sopar. I llavors després ell va dir, vale, es va despedir de la lluna. I quan van a casa, sobre una pijama, i va dir, tot està fosc. I de cop va sortir la lluna i va dir, gràcies lluna, gràcies per ser tan bona amiga, m'has acompanyat fins a casa i ja no tinc por. I aquest llibre, Búho en casa, us el recomano perquè t'explica coses importants de la vida que no ens entenem molt i doncs perquè és un llibre bastant divertit. Molt bé, moltes gràcies.